Aquest dilluns al matí es va produir un accident de trànsit a la carretera C44, concretament al quilòmetre 11, i que han registrat un ferit amb un trencament de fèmur. La pluja va estar la principal causa del sinistre, que va portar fora de la carretera un turisme que anava a direcció Vandellòs. El cotxe va trepitjar la línia blanca mullada, que va causar el desviament del mateix. Fins al lloc de l'incident s'hi van desplaçar els bombers, els Mossos d'Esquadra, l'equip del SEM i la policia local de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant. L'accident no va suposar cap tall de trànsit, sinó el pas alternatiu, mentre es retirava el turisme de la calçada i s'atenia el ferit.